Començar? Bé, primer de tot donar-vos les gràcies una altra vegada, donar les gràcies a Manel Capdevila. A més, tinc que citar-lo perquè em va dir una coseta que és important. Després donar les gràcies a Josep Bastaldes, que em va ajudar amb una altra cosa, perquè investigadors i historiadors que t'ajudin n'hi ha molt pocs. El que fan és intentar enxamfar-te una mica i llavors ells sí que són bons, són bones persones. El Lluís Miquel Mandado, que a més està aquí i que és molt bo en tot el que fa. És dels primers que van dir-ho del FIT, que és molt important. I bueno, comencem. Comencem amb els senyors cavallers del temple. Sí, em posaré el micròfon aquí i aquí. Vale, molt bé. Molt bé. Llavors, comencem. Senyors de la vida de la mort, ho dic perquè verdaderament tenien aquest poder. Podien matar i es podien matar també amb ells. Sí? Ah, moltes gràcies. Molt amable. Bé, bueno, ja em coneixeu a mi, ja sabeu qui soc, no? Soc en Daniel Tarsol i a mi m'agrada dir que soc investigadora de la història. Perquè és el que estem fent sempre, investigar sobre la veritat o la mentida sobre la història que ens han explicat sempre. Bé, comencem. Començo amb l'ordre i el vot de la pobresa. A l'ingressar a l'ordre, renunciaven a tot el que és la riquesa terrenal, havien d'entrar nus de possessions, o sigui, sense terres, ni castells, ni cavalls, ni armadures, i els donaven una capa blanca i ells van afegir la creu vermella paté. I estaven sota la regla dels cistercencs. Hi havia tres grups diferents, ara us explico quins. Hi havia els hospitalers, que en un principi eren més que militars, templaris, anaven a cuidar els malalts i els ferits. Per això es deien hospitalers de Sant Joan. Després estaven els cavallers del Sant Sepulcre de Jerusalem, que eren els que guardaven el sepulcre de Jesús. I després estaven, clar, l'orde del temple, dels pobres cavallers. Bueno, ja ho sabeu, no? I ja està. El seu lema era nom nobis domini, nom nobis, sed nomini et un gloriam. No a nosaltres, Senyor, sinó amb el teu nom dona'ns la glòria. Aquest era el seu lema. Bé, el 1095, al concili de Clermont, el papa Urbà II va fer una crida, la crida va ser Déu ho vol, en occità català, Déu ho vol, una crida per recuperar la ciutat de Jerusalem i profanar-la segons ells, els infidels. Aquesta crida va encendre els cors i dels reis, condes, vull dir, cavallers de tot l'Occident català. Bé, comencem amb el meu favorit. Aquest senyor és Raimon IV de Tolosa, de la primera croada. Era increïblement valent, un segon, perquè vull explicar-vos qui era. Va reunir, era l'home més ric de tota la creuada, perquè era conde de Rouergue, conde de Tolosa, conde de Nimes, conde d'Albi, conde de Carci, conde de Narbona. Llavors va contractar a guerrers militars com Jofre de Bouillon, que em va costar, Robert de Normandia, Robert de Flandes, Tancredo d'Hauteville, tot aquests ho va pagar amb sous, amb diners ells perquè neixen amb el seu exèrcit, perquè es van formar 4 exèrcits, i ell comandava un d'aquests exèrcits. Era un home d'una valentia impressionant. Guanyava totes les batalles, totes. Els homes els seguien boixos, perquè a més ell havia dit, suposo que serà una llegenda, que havia trobat la llança amb la qual havien ferit de Jesús. Llavors el seguien a tot arreu. Eren com una espècie de déu de les batalles. I, bueno,
es va formar després del que és el primer banc d'Europa, que per això després va passar tot el que va passar amb els templers. Però aquells eren creuats encara, no eren templers. Amb aquest sigillum militum suspicti, o sigui, podien emetre les lletres de canvi a qualsevol ciutat. Els reis els hi donaven els diners tranquil·lament perquè sabien que els guardaven i que no els robaven i feien tractes entre convents i entre llocs que necessitaven i es portaven aquest papírum i això són mancussos, mancussos d'or o sous o diners, que també es deien el mateix. I es portaven aquest papírum i amb aquest papírum podien intercanviar qualsevol cosa que necessitessin, avituallaments, cavalls, armadures, el que necessitessin, perquè cada comanda tenia quantitat de material. Llavors, ara anem segurament a... Sí, aquest és el segon favorit meu. El senyor Guillem II de Cerdanya, conde de Conflent, conde de Berga, i era tan terrible, era un nebot de Raimon IV, tan terrible que els sarraïns li deien el Cerní, el terror de l'islam. Perquè ell, quan va arribar, va veure que els moros o els de l'islam portaven penjats del coll o del cavall els caps dels creuats, que tallaven els caps, no? Llavors ell va fer el mateix, va dir, si ho fan ells ho faig jo. Llavors, quan el veien vindre, hi havia una estampida perquè tothom se n'anava perquè era molt bèstia, molt bèstia. I el senyor era nebot de Raimon IV, el nebot. Van construir entre els dos la fortalesa de Trípoli, Líbia. És una fortalesa que encara existeix avui en dia, que és aquesta d'aquí. Veieu en la fotografia de baix, és actual, es veu la ciutat de Líbia, de Trípoli es veu, i a dalt la construcció. Va enfortir aquesta construcció amb el seu tio fins que el seu tio, el Raimon IV, va morir amb un assalt. Llavors es va quedar ell sol. Què va passar? Que el seu cosí, Bernat, de Tortosa, com li tenia tanta por perquè era molt bèstia, va pensar, ui, aquest em robarà el comtat de Tolosa. Llavors el va assassinar. Però fins que no el va assassinar, el 1105 també va ser comte de Trípoli, igual que el seu tio. Però era Déu-n'hi-do amb aquest senyor, el Cerní. Llavors, tot el que van conquerir eren el regne de Jerusalem, el comtat de Trípoli, el comtat d'Edessa, el comtat de Tortosa i el principat d'Antioquia. Fixeu-vos bé en aquest mapa de l'esquerra que el senyor Manel Capdevila em va dir, fixa't que el comtat de Tortosa l'han fet amb la forma de Lleida. I és veritat? Vull dir, curiós, no? És una curiositat més. Bé, passem. Clar, com podeu veure, això és enorme. Això és enorme. És increïble. Aquest és el segell original, és real, del mestre també del segle XXIII, del segle XIII, Bernat de Cardona. I això són els papirus, més o menys, el sigillum militum explicti, el segell de la milícia de Crist, amb el qual intercanviaven els diners i els avituallaments. Anem aquí, fortaleses inexpugnables. Aquesta fortalesa es deia el Crac dels Cavallers. Era a Síria i era una fortalesa que en aquell moment la tenien els de l'hospital. Era un assentament curt, que havia sigut dels kurds, que es deia Ahish Askadi, i el 1277, li va regalar el de Cerdanya, els hi va regalar amb ells, en el seu moment. Era inexpugnable. Però, degut al 1271, amb una informació falsa, que era del mestre, que es deia que tenien que rendir-se, es van rendir. Però es van rendir perquè tenien aquesta informació falsa de que tenien que rendir-se. Però no és inexpugnable, aquesta fortalesa. I com aquesta tenien moltíssimes. Us he posat en petit, perquè no sigui molt llarg, el que és el jurament dels templers. El jurament dels templers és molt maco. Diu, juro davant de tots viure i morir amb honor. Juro respectar la fe dels altres i cercar més la veritat
que la glòria, l'honor que els honors, i si per desgràcia jo traeix el meu jurament, prego ser executat per l'ordre com a traïdor. Això està resumit, però eren homes que es jugaven molt i ho feien de veritat, d'acord? Bé, el secret del Sant Grial, us ho explico. Ho tinc aquí. Això és molt important, perquè tothom es pensa que el Sant Grial és una copa, és un càliz. I no, no és una copa ni és un càliz. El Sant Grial és el que protegien els templers, que és la sang real de Crist, de Salomó i del rei David. La sang real de Crist ve d'un llinatge de David i Salomó vinculat amb cases nobles d'Occitània, Catalunya i la casa Gebaudan. Gebaudan és de Septimània, eren jueus. I aquest senyor, Guillem de Gelun, comte de Tolosa, duc d'Aquitània, Barcelona, Berna, Gebaudan, aquest senyor era el descendent legítim, segons llegendes, de la sang real de Crist. Després ja passarem un dia a dir qui era Crist i qui no era Crist. Bé, jo he parlat per escrit amb aquesta família que ara viuen a França, viuen a Mònaco, i verdaderament totes les famílies reals d'avui en dia, totes es van emparentar amb aquesta família, perquè tots volien ser, a més de reis, volien ser hereders de Déu. M'entens, no? De Déu, de Jesucrist. Tots es van emparentar amb aquesta família. La família de Guillem de Galon, de Tolosa, i és una família molt, molt important. I això és, en realitat, la sang real, que és el que defensaven, la sang real de Crist. I per això estaven els cavallers del Sant Sepulcre de Jerusalem, que solament defensaven la tomba. La tomba, que on se sospesava que estava el Crist. Bé, ara passem amb això. Bueno, els 9 cavallers templaris, això és una llegenda. Perquè els 9 cavallers templaris, aquí, és veritat, aquí el primer no existeix, aquesta dinastia que aquí posa primer no existeix. Els 9 cavallers templaris, van dir que eren 9 cavallers templaris els que van fundar el temple, perquè és una llegenda molt antiga i que també forma part dels 9 cavallers de la fama, Motxet Cataló, i la llegenda de Dinamarca del rei, del comte danès Otger danès, que Otger va vindre en Carlemany per una creuada d'aquestes de tirar gent a fora dels serrells. Va vindre ell. Era un home que està a l'estàtua de Dinamarca i feia 2,30 metres, 2,40 metres. Amb l'espasa d'ell era impossible agafar-la. I com aquesta llegenda està a totes les poblacions que són celtes, com Anglaterra, Gales, Irlanda i Escòcia, inclús a les cases nobles estan o la paret o el sostre, estan aquesta llegenda, jo suposo que deu ser una llegenda del temps dels celtes. Llavors van pensar, doncs posarem 9 cavallers que van fer el temple, però no és veritat. Llavors, després tenim a l'Al-Aqsa, que és el temple de Salomó, això són les creuades, a l'Al-Aqsa, que és el temple de Salomó, que és on els va dir, a rei Balduí, que tenien que protegir aquest temple. I aquí comencem. Primera creuada, 1097, no templers, 1096, 1098, tot el que us he explicat fins ara. Llavors, aquí hi ha una cosa molt curiosa, que ja comencen a parlar dels catalans. En aquest moment, la participació catalana ja era bastant gran, perquè estava Giralt I de Rosselló i Guillem II de Cerdanya, que eren vassalls de Raimon de Tolosa, Hug de Pinós i Galceran de Pinós, i Berenguer Ramon II, que era el fill del Modist de la Marca, el que va matar el seu germà al cap d'estopes. Llavors, en comptes d'executar-lo, com era un príncep, rei, el van enviar a les creuades perquè els matessin allà. I tots eren de Flandes, normands, occitans i catalans.
Es va aprovar oficialment per la Iglésia Catòlica l'Orde del Temple el 1129 per al papa Honori II, durant el Concili de Troyes. I no em diguis on estava el Concili de Troyes perquè no me'n recordo, però bueno, es va oficialitzar en aquell moment. Anem per feina. Segona creuada. Què va passar? Que la primera creuada eren homes amb ideals, eren homes que anaven a lluitar, que posaven la seva fortuna, la seva fortuna personal, el seu exèrcit personal, i anaven a conquerir on havia nascut, se suposava Jesús. O sigui, eren homes amb ànima i amb fe. Però a partir d'aquesta primera creuada, que ho van fer els creuats, quan van començar les segones, terceres, quartes, que n'hi havia 9 de creuades, ja van començar a vindre els problemes. Aquesta segona creuada, que és el 1147-1149, es va produir per la pèrdua del comtat d'Edessa, importantíssim. Llavors va anar Elionor d'Aquitània, que va tenir un marron amb el seu marit, que era el rei francès, com es deia, Lluís VII, que li deien li deien el monja. Jo m'imagino per què li deien el monja. Llavors, aquesta reina, que tenia uns d'això d'espant, va dir, no, jo hi vaig a la creuada, perquè jo tinc més senyors feudals i tinc més territori que tu tens la Ile de France i els rededors i poca cosa més. Tota França és meva, que no era França, era Aquitània, Occitània i la Borgonya. Llavors va anar-hi ella, va anar-hi el rei Conrad III, ja ho veieu aquí, el rei francès, va formar part de la primera croada. Però què va passar? Erròniament l'exèrcit va anar a Damasc. Erròniament va anar a Damasc. I llavors què va passar? Que van perdre definitivament Edessa. O sigui, en el moment que venien 2 o 3 reis i cada rei volia manar i governar a l'exèrcit, o a l'exèrcit d'ell o a l'exèrcit de l'altre, quan començaven a haver-hi problemes. Clar, per què vas a Damasc si tens que anar a Odessa? Llavors, clar, van perdre definitivament Odessa, llavors la reina Leonor d'Aquitània, com el seu tio era el príncep d'Antioquia, Raimon de Poitiers, va dir, anem uns dies a Antioquia a descansar, canviant-se i tot el que fa falta. Llavors el seu tio, que havia estudiat estratègia com ella, els dos eren nets del trobador, clar, estava parlant d'estratègia amb el seu tio, amb Raimon de Poitiers, de com podien fer-ho després d'haver perdut Edessa. Llavors, Raimon de Poitiers va dir, escolta'm una cosa, digue-li al teu marit que em deixi un avituallament d'exèrcit, encara que sigui petit, per defensar el Principat d'Antioquia, per no perdre'l. Però llavors el rei li va agafar una gelosia estranya perquè veia que sempre estaven parlant i després pensava que estaven enamorats o el que sigui i li va dir que no. Què va passar? Que als pocs dies de marxar a l'exèrcit, amb una incursió, el Raimon de Poitiers el van agafar i el van decapitar. Llavors la reina Elionor, que tenia un parell d'això, per no dir una paraulota, va marxar a França i va demanar el divorci del rei francès. Primera dona reina que demana un divorci a un home. Primera dona. Perquè sempre eren els homes els que demanaven el divorci, dient el de la consanguinitat, el que m'he donat compte que és la meva neboda, totes aquestes coses, no? Però una reina no ho feia, però ella sí. Després va haver una sèrie de coses, es van tornar a juntar, però al final ho va deixar completament. Tercera croada, aquesta, 1189-1192, caiguda de Jerusalem. Cau Jerusalem, llavors diu el seu fill, el Ricard Cor de Lleó, Felip II de França i Frederic Barba-roja, que era l'emperador del Sacre Imperi Romà, diu, anem, perquè Saladí va fer caure Jerusalem. La van perdre. Doncs anem i intentem recuperar-la. Què va passar?
L'únic, Jerusalem ho van perdre, l'únic que van aconseguir era el control cristià de la franja costanera de Palestina i van reconquerir Acre, que per això Acre va ser l'última posició dels cristians. Llavors, normalment, quan acabava una batalla, hi havia rehens, hi havia presoners, sobretot si eren d'alta alcúrnia, perquè llavors demanaven diners per ells, no? Llavors, Ricard Cor de Lleó no estava molt conforme amb els presoners que li donaven a canvi de diners, presoners cristians, i va decapitar tots els sarraïns que tenien. Ricard Cor de Lleó, o sigui, una bestiesa. Llavors, Saladí, què va fer? Va decapitar tots els cristians que tenia ell. O sigui, es van quedar sense presoners. Després, per culpa de que havia agafat el Ricard Cor de Lleó una bandera del rei Leopold, el duc d'Àustria, va agafar una bandera, van esperar que sortís de la creuada i el van empresonar. El van empresonar i van demanar una fortuna. Tan gran era la fortuna que la seva mare, Leonor d'Aquitània, quasi va deixar arruïnada Aquitània per poder aconseguir que el seu fill fos alliberat. Però clar, avui dia amb aquests reis és que ho tenien difícil, els templers. Quarta creuada, jo ja em moro, 1202-1204. Promoguda per al papa Innocenci III, van perdre Constantinoble, 1204, la quarta creuada. Va ser una expedició militar proclamada per Innocenci III amb el propòsit de reconquerir Terra Santa, Jerusalem i tot el que han perdut. Però què va passar? Pues que el rei Alejo no els hi pagava els creuats. No els hi pagava els diners que els hi devia. Llavors els creuats van pensar, bueno, doncs anem a Constantinoble, saquegem Constantinoble, ens emportem el botí i aquí s'acaba la història. Però clar, al saquejar Constantinoble van debilitar l'imperi bizantí i l'únic que va sortir guanyant de tot això va ser la potència del Mediterrani, que era Venècia. Però clar, és que va ser terrible, perquè mai més la Iglésia Catòlica amb la Iglésia Ortodoxa es van posar d'acord, perquè eren lluitar cristians contra cristians. Però bueno, això passa quan teus diners i no pagues. La cinquena ja ho he posat aquí en petitet, perquè no tenen importància. Cinquena, Andreu d'Hongria, Leopold d'Àustria, Joan de Brienne, van perdre Damieta. Sisena creuada va ser més interessant perquè Frederic II de Hohenstaufen, l'emperador del Sacre Imperi, va arribar amb un acord. Amb un acord de 10 anys de treva i amb ell li van tornar Jerusalem, Betlem i Nazaret durant 10 anys de treva. Com a mínim va aconseguir això, però amb diners, no en guerres. La setena creuada, Lluís IX de França, el Sant, també un altre que va perdre completament tot. I aquestes ja no tenen importància. La vuitena va tornar Lluís el Sant i no solament ho va perdre, sinó que va morir, però va morir degut a una malaltia, no una batalla. La novena creuada, que va ser l'última, se suposa el futur rei Eduard d'Anglaterra, que també va perdre la Damieta una altra vegada. En fi. Ja va haver la caiguda de Sant Joan d'Acre. El 1291. Per què va passar la caiguda? Perquè era un territori tan immens, que els hi va passar com a l'Imperi Romà, que vam agafar els visigots perquè els defensessin el territori i al final els visigots van dir perquè defensem aquest territori i ens en podem quedar nosaltres. Ells van agafar els otomans, els mamelucs, perquè defensessin el territori i els mamelucs van dir perquè tenim que defensar, ens en podem quedar nosaltres. Llavors, d'acord amb el sultà Al-Raf Khalil, van conquerir l'últim gran bastió croat. I es van quedar solament amb la illa d'Anbar, l'última possessió templera fins al 1302. Però per què? Perquè tenien, ara t'ho explico, tenien això, els tribulets. Amb els tribulets que els deien matabous, perquè tenien que desmuntar-los.
i posar-los en un carro de bous i els bous es morien del pes que portaven. Amb aquests cibolets era quan desfeien la fortalesa. Fins a aquell moment solament era un cavall i un cavaller, una armadura, una llança, no? Però amb els cibolets era impossible. Llavors, clar, aquí us he posat això perquè la dominació cristiana va durar 2 segles i va durar molt per mi, perquè quan van començar a vindre les màquines de guerra ja no van poder defensar les fortaleses. De totes maneres, si haguessin sigut solament els templers, haguessin pogut lluitar molt més i haguessin pogut tindre molt més anys. Però al vindre aquests exèrcits de diferents països, amb diferents reis, i cada un deia on volia anar, llavors és quan ho van perdre tot. Aviam, aquí ve el deute. Aquí el senyor Felip IV de França, que li deien el Bric, no sé per què, perquè deien la gent que el coneixia que era dur com una pedra, que no tenia cor, que tenia una pedra en comptes d'un cor. Com els hi devia molts diners, primer va expulsar els jueus, però per recuperar les riqueses dels jueus, però no va tindre suficient, i llavors va tindre la sublime idea de fer un màrqueting general. Va ser el primer màrqueting general, perquè no tinguessin temps d'avisar-se uns als altres d'un castell en altre. Va dir, aquesta carta és original, aquesta carta és una carta que va enviar el rei Joan II, d'aquí de Catalunya, explicant-li que els templers eren sacrílegs, que escopien la creu de Crist, que eren homosexuals, de tot. Què va passar? No van tindre temps d'avisar-se. Solament es van salvar els d'Escòcia, Inglaterra i tal, però el que és França, el que nosaltres coneixem ara com França, no van poder fer res. Van estar molts anys que van estar torturats, sense judici, sense jutjar, solament torturats, fins que al final declaraven el que fos, que volien que fos. Doncs sí, són de tot el que vosaltres dieu. Qui aguanta la tortura? Qui aguanta la tortura? Bé. Doncs això va durar fins a... Van tindre el presoner Jacques de Molay, que era l'últim gran mestre, fins al 1334. O sigui, 7 anys va estar a la presó, fins que al final el va cremar. Però el va cremar d'una manera molt bèstia. El va cremar lentament. O sigui, li va posar la fusta humida perquè llavors cremava lentament. O sigui, ja no podia ser més bèstia, més mala persona, no? I així va acabar això, simplement per al deute que tenia el rei Felip IV de França. Va matar tota aquesta gent. És que és algo increïble. Jo us tinc que explicar ara el dels hospitals, els hospitalers, que és que m'entusiasmen. M'entusiasmen, perquè ara imagineu, els hospitalers de Sant Joan, que ara són hospitalers de Malta, eren tan intel·ligents que quan van veure el que estaven fent amb els templers, van crear un estat. O sigui, ja no era una ordre religiosa militar, un estat. Llavors ja no podien fer res en contra d'ells. Enteneu, no? Un estat. Llavors, aquí és un mapa d'on van començar a tindre que marxar-se, que va ser de Jerusalem, a Xipre, a Rodes, a Malta i després al Vaticà. Però imagineu lo valents que eren els templers. A Rodes estava com gran mestre Antoni Fluvià, 1421-1437, a Malta Ramon Despuig. Van aguantar un assedi a Sant Elm de Malta amb 40.000 otomans i eren 900 cavallers templers. Un any. I van guanyar els templers. Imagina't, o sigui, si en comptes de vindre aquests exèrcits amb aquests reis haguessin sigut tots templers, aquí s'ha acabat la història. Un any, 40.000 d'exèrcits d'otomans i 900 cavallers templers de l'hospital i van guanyar ells. O sigui, és genial. Això és Sant Elm, a Malta, i això és Rodes, que ho va fortificar també Antoni de Fluvià, ho va tornar a fortificar. I llavors ja comencem, després d'això, amb l'entrega del Temple de Salomó. Bé. Us ho esteu passant bé? Sí?
Jo intento que sigui el més amè possible, no? Que no sigui tal això. I a més, aquesta història m'implica moltíssim a mi. L'entrega del temple de Salomó. Això, normalment, el que diuen els francesos, aquí jo poso el rei de Jerusalem, Lluís II, podria ser l'entrega del temple de Salomó a l'Aqsa als germans Hug de Pinós i Galceran de Pinós. Segons la història oficial, diu que fou Hug de Payens, que és una figura obscura que no se sap gaire cosa. Hug de Payens, també dit Hug de Paganos, d'origen desconegut, perquè també diuen que era italià, de Pagani, Campània, Salerno. De totes maneres, aquesta història es va escriure 50 anys després per un francès. M'enteneu, no? Vale. Llavors, aquí ve el divertit. Això aquí, el Lluís Mandada estaria divertit amb això. Afrancesament dels noms. Què feien els francesos? Doncs mira, posem exemples com el nom del mestre del temple Arnau de Torroja, que va ser l'únic templer que van trobar a la tomba, a Itàlia, Arnau de Torroja. Es converteix en Arnau de Torroix i fins i tot Torroix pels francesos. Bé, de la mateixa manera, Gilbert Aril resulta ser Gilbert Elai, Pere de Montagut es transforma en Pierre de Montagut i Guillem de Beix en Guillem de Bausch. El mateix Arnau de Vilanova es converteix per art de màgia en Arnaus de Villeneuve. I així successivament. Clar, vull dir, és molt fàcil convertir una història en teva si li canvies tot i fas que sigui francès. Aviam, fets. Això és molt important. I això li dec a un senyor que es diu Bastardes. Testament sacramental del vescomte de Cardona, Bernat Amat, que va marxar a Jerusalem l'any 1124, però que no és el primer testament. Va fer 5 testaments perquè va anar 5 vegades a Jerusalem. De peregrinatge 5 vegades no anaven, Vull dir, anaven una. I ja està. Que era del 1112 al 1124. Fa diversos viatges a Terra Santa acompanyat pels seus homes. El motiu no era un simple peregrinatge, anava amb representació del comte Ramon Berenguer III i el seu cunyat, que era el seu cunyat. I va fundar la milícia del Temple. La fundació de l'Orde del Temple fou també essencialment catalana, iniciada 10 o 20 anys després de la conquesta de Jerusalem. Aleshores, foren el príncep català que ordenen els vescomtes de Narbona, Eimeric II de Narbona i el vescomte Bernat Amat de Cardona, els que van fundar aquest ordre, la milícia del Temple, amb representació de Ramon Berenguer IV el Gran. Això està escrit, Què més? Comandes templeres. Aquí n'hi ha un error, perquè això es va fer quasi 9 anys després. Les comandes templeres eren enormes aquí a Catalunya. Vull dir, 9 anys després de la fundació, es refereix a la primera, 1129, el 1095-1097, ja es van fundar totes aquestes comandes templeres. I se mantenien els diners, els cavalls, vull dir, el gra, vull dir, tot. Tota aquesta expansió territorial dels comtes de Barcelona cap a Catalunya Nova i cap al Regne de València. Això eren totes les comandes templeres que n'hi havia aquí. Aviam. Bé, jo no he posat el manuscrit perquè ho té tothom, però jo no l'he trobat. Aquest és el manuscrit anònim del segle XVIII, dedicat al comte de Guimerà, que la hipòtesi parteix d'un manuscrit anònim del segle XVIII, dedicat al comte de Guimerà, declaració de la inscripció grega de la creu de l'església de Sant Esteve de Bagà, que ells van entrar per Jerusalem per la porta de Sant Esteve, els primers creuats. De la creu de l'església de Sant Esteve de Bagà cap a les Baronies de Pinós, de l'armada que va prendre Terra Santa l'any 1110. Aquest manuscrit es pot trobar a la Biblioteca Nacional de Madrid com a manuscrit signat 7.377, pàgina 88-91. Segons explica el manuscrit, en qüestió durant la primera croada, un contingent de cavallers catalans van partir cap a Terra Santa col·laborant en la presa de Jerusalem en 1099. Entre aquests cavallers es trobarien, entre altres, els germans Galceran i Hug de Pinós, naturals de Bagà. El papa Urbà II, perquè presidís les seves batalles, li va entregar la Lignum Crucis, que van cosir la creu vermella amb els mantells blancs, amb la seva insígnia. I jo em pregunto,
vosaltres creieu que dos barons, per molt barons que siguin, perquè ja n'hi havia condes, n'hi havia prínceps, n'hi havia reis, els entrega la lignum crucis, que és la vera creu, és un tros que se suposava de la creu de Jesús. No s'hi pot entregar amb uns barons qualsevol. I els hi va entregar amb ells. Què és aquesta? I aquí n'hi ha un trosset d'aquesta vera creu a dintre d'aquest. I això és el que portaven a la primera creuada i després... I això és la tomba del seu germà perquè quan van tornar, Hug es va quedar a Jerusalem i Galceran de Pinós va tornar a la seva terra per controlar el territori i per defensar-lo. Llavors, ell està enterrat al monestir de Santes Creus i això és la Lignum Crucis. Hug de Pinós, cavaller de Bagà, es considera en la tradició catalana com el fundador de l'orde de Jerusalem. Va portar des de Jerusalem al seu germà la Lignum Crucis, una relíquia de la vera creu que es guarda a la iglesia de Sant Esteve. I això, com és una llegenda, jo he posat jo aquesta nena tan mona, que és aquí, perquè van dir que Galceran de Pinós va anar a defensar les terres sarraïnes, per treure els sarraïns d'un lloc, que el van agafar presoner a Granada, i demanaven 100 doncelles cristianes, 100 bous blancs, 100 cavalls blancs i 100.000 ducats d'or. Bueno, tothom estava ja resant a la creu, a la vera creu, i al final estaven ja les doncelles ja amb les cadenes i tot per entregar-les, i al final van veure que van vindre uns vaixells i que van portar a tota la gent que havien apressat. O sigui, van dir que era un miracle que havia fet la vera creu de Bagà. I aquesta és una estàtua que està de Galceran de Pinós a Bagà. I aquest és el lema que tenien ells, a part de Deus ho vol del papa, tenien no a nosaltres, Senyor, no a nosaltres, sinó amb el teu nom, dona'ns la glòria. Aquests són els templers. Aquests són els que jo valoro i aquests són els que jo aplaudeixo. Aquests senyors que tenien un parell de nassos. Hug de Pinós de Bagà és el primer gran mestre del temple. Conclusió, i ara preguntes. No em feu voltes, perquè tinc el cap així. Però bueno. Anel. No em facis moltes preguntes, No, les tinc apuntades totes aquí. Oh, ja sabia jo. Bueno, has dit... Bueno, us ha agradat o què? Perquè no dieu res, no m'aplaudiu una mica, vale? Ho heu fet amb tota la passió del món, No, el de Tortosa és molt important, ja ho has dit. Sí. M'havia apuntat aquí d'entrada. Després, el que fa tota la recaptació per recuperar Ricard Gordalló és el fons, el cast, fill de Ramon Berenguer Quart i de Peronella. És un estudi que he fet i hi ha tot una... Sí, que llavors ell dona als templers, dona uns diners però per recuperar. Ho fa per tots els comptats i tal, i es torna com el Bacea... Sí, com el Bacea dels templers. Per recaptar aquesta quantitat. Per recaptar tot el territori, clar. Perquè Leonor d'Aquitània no té prou diners. Leonor d'Aquitània, de fet, es casa amb Enric II, que eren les noces, el pare de... A Plantagenet. És Enric II d'Anglaterra. I després, quina altra cosa hi havia? Hi ha un moment que has dit... A veure... Has dit Joan II. No Joan II. 1314 i era Jaume II. Jaume II. Bueno, vaig apuntant coses. No, ja està. El que té molt important Tortosa és que tots els portolans catalans es fan amb una línia divisòria del Mediterrani que és de Tortosa a Tortosa. O sigui, la Tortosa de Turquia, no sé si és Turquia o Líban, bueno, és el... Sí, bueno, és que és Urfà, Síria, Líbia... Que ara em sembla que té un nom semblant, es diu Tartús, el nom... Tortús, sí. Tortús, però vull dir, ell, un quart de Tolosa, li diu Tortosa. Tortosa, sí. És la línia divisòria dels portolans i serveix com a equador del Mediterrani. Que això has de tenir en compte que això ve dels grecs ja. Dels grecs. És una línia divisòria que és el diafragma que dividia el Mediterrani i que servia als mariners catalans per posicionar-se en el Mediterrani. O sigui que hi ha un enginyer aeronàutic de Canàries, que és
José Antonio Hurtado García, que va parlar d'això i explica el tipus de projecció que fa i és molt important per als portolans el fet de tenir les dues tortoses que estan a la mateixa latitud i parteixen els portolans per la meitat. És un fet que jo he comentat que és una anècdota teva. Hi ha una altra cosa, el fet que després que Philippe Le Beau, de Beau no tenia res, de Bello, fan un conclave de bisbes a Viena. Jo a Viena hi he estat, per uns motius d'un viatge i tal i qual, i vaig anar a parar en el lloc on es va fer aquest, era un concili de bisbes que té un altre nom. Després et diré un incís sobre aquest tio. Per condemnar en els templers. I no es va lograr una confessió unànime, havien calmat els 10 amb el Jacques de Nolay, però Viena havia d'acabar amb els templers. I no logren convèncer una unanimitat per... Es diu sínodo. Sí, vale. És una cosa que m'havia oblidat de dir-ho. És un sínodo, no? I es van aixecar dos cavallers catalans, això està escrit, en el d'allò, i van tirar el guantalet sobre la taula dels bisbes demanant el judici de Déu. El judici de Déu. Llavors, com que ningú va... Però eren dos cavallers catalans. Il s'élève deux chevaliers catalans, jette le gantelet sur la table, personne n'a recueilli le gantelet. O sigui, que a partir d'aquest moment els templers encara duren uns petits anys perquè no logren que siguin condemnats. Condemnats, sí. Això és gràcies a dos cavallers catalans. A dos cavallers, sí. Que no sabem el nom. Que no sabem el nom, però està. És com igual que jo m'havia oblidat de dir-vos que no se sap si és una llegenda, però diuen que Jacques de Molay va treure la mà mentre estaven cremant i va dir ens veurem ben aviat. Ah, sí? Sí. El papa va morir al cap d'un mes. Sí, però saps... El rei va morir al cap de 8 mesos, que eren uns capetos. Sí. I els 3 fills del rei van canviar de dinastia, es van morir un al darrere de l'altre. I van canviar dels Capeto als Valois. Sí, però d'aquests hi ha una petita... Potser ho he llegit d'internet i no és veritat, però si no era vera ho hem trobat. Va agafar amb un adiví... ¿Pero eso es una pregunta o es otra conferencia? No, això li pregunto a ella si és veritat, perquè ho he sentit i no sé si és veritat o no és veritat. I li diu, quan morirà la meva dona? Sí. I li va dir, morirà tal dia. I aquell dia va morir la seva dona. Llavors el va agafar, el va penjar de la muralla i va dir, digue'm quin dia moriré jo. I a l'adiví aquest li va dir, diu, moriràs 3 dies després de que mori jo. Ja, vale. I amb això el va mantindre. El va mantindre una mica en vida. Per viure tot. No sé, si no era vera ho hem trobat. No, però bueno, que són coses que és veritat. No, ja estem. Alguna pregunta més? No creieu que els templers eren uns homes amb uns ideals fantàstics? Tengo una pregunta. Sí. Pero corta, no un discurso. Jo va per tu, Manel. Com que una bandera sempre és identificativa o és tentativa d'un grup de gent. Llavors, la bandera dels templers o l'estandard dels templers era blanc i negre. Per què era blanc i negre? No, la bandera... Això sí m'he oblidat de dir-vos. La bandera dels templers era blanca i amb la creu roja, paté, que era com xafada, perquè aquí hi ha una església, la església de Santa Anna, que ara t'ho explicaré, i després els cavallers de Malta era blanca amb 8 puntes i ells anaven vestits de negre, amb la creu blanca, els cavallers de Sant Joan. I els cavallers templers anaven de blanc amb la creu vermella paté. I aquí, el que era antigament, ara és l'església de Santa Anna, que l'ha convertit en... no es pot ni entrar. Però hi són, a l'església de Santa Anna hi ha una tomba... Sí, hi ha una tomba amb un cavaller. Allò... Els cavallers del Sant Sepulcre. Un dia el meu pare, per això que és una cosa personal meva, un dia el meu pare em va dir d'anar, ell a la nostra església, l'església de Santa Anna, em va dir d'anar-hi, no a una missa, sinó que tenia una reunió. I llavors, quan vaig entrar, vaig veure tots els cavallers, estava tancada, tenien que obrir la porta, tots els cavallers del temple, de l'Orde de Malta,
amb la creu, l'espasa i la capa. I un dia a l'any, com és una ofrena que li van donar a l'església, els cavallers templers, un dia a l'any, que és el dia 1 de gener, ens deixen entrar allà i ens conviden amb una copa de cava, una mica de canapés i una mica d'això. I va ser molt interessant perquè, a més, hi ha una escala que està amagada, que està sota, perquè era un monestir templer, que arribava fins a plaça Catalunya, vull dir, l'extensió del terreny, i a sota n'hi ha l'estàtua de Maria de Magdala, perquè els cavallers templers no creien en la Verge Maria, creien en Maria de Magdala, que era la dona de Josué, que era un fill, un príncep d'Israel, que era un rebel i que volia reconquerir Israel per ell. Aquesta és la veritat. I tot el que són coses que ha inventat l'Església Catòlica. Això també ho sap l'Andreu Marfull, Maria de Magdala. També ho sap, això, que això és importantíssim. I solament adoren els templers a Maria de Magdala, dona riquíssima que normalment l'Església, quan hi havia una dona que destacava, que va ser la fundadora de l'Església, quan destacava una dona, immediatament l'anomenaven prostituta. I no ho era una dona riquíssima. I van poder treure a Josué de la tomba i es van escapar a Egipte. I tenien un nen petit que es deia Joan. Aquesta és la història real. I ja està, si us ha agradat, un aplaudiment per la nena que s'està ballant molt això i molts petonets i jo estic encantada. Aquest és un tema que m'atrau molt. Digues. Jo volia preguntar-li. Sí. Jo he sentit diverses vegades en persones diferents que els campanars que tenen un rellotge són d'origen templer. Sí. Sí? Sí. I per què? No ho sé dir-li. No he investigat sobre aquest tema. Ell ho sabrà. Sí, octagonals. En què un senyor que li diuen els rellotges, que és Clement, el papa... Clement d'Alexandria? No, el nostre d'aquí. Ostres, que no sé el nom. El d'Orlac, el que serà Clement II, Garbert d'Orllac, li demana al canonge de Barcelona que li envia una còpia del manuscrit 225 de Ripoll. Això està documentat. En aquest manuscrit 225 hi ha un rellotge de sol, hi ha un astrolabi i hi ha un rellotge que en llarg d'editor que fa l'estudi, un estudi molt extens, però resulta que aquest manuscrit està tallat per la meitat. Llavors, tota la part de davant no hi és. Jo tinc un bon amic que és el que ha restaurat el rellotge de la catedral de Barcelona, haureu vist el rellotge català, un llibre fantàstic de 100 euros, que és l'Eduard Ferrer. El Ferrer és un mestre de Llucher, m'he comunicat amb ell a la Viquipèdia, i ell defensa amb uns savis anglesos que era un rellotge d'aigua. Jo dic que no és un rellotge d'aigua, que era aquest rellotge, que ara parla de pintar-lo, que té unes campanes, que té una sèrie de coses, però en el llibre del saber d'astronomia de Josep Savi, el Suavi, jo li dic, perquè la mare era Suàvia, no era el Savi, sinó era el Suavi, però explica els rellotges de mercuri, un rellotge d'aigua, en 8 sectors que van girant. Jo penso que aquest rellotge es correspon amb aquesta definició. No ho puc assegurar, i com que tinc 50 doctors que diuen el contrari, si algun dia ho demostro, però vull dir, això donaria origen, ja intento resumir-ho molt ràpid. En Bilbeny ens va dir una vegada, rellotge no es diu en basc. Cada cloc ximpum, no tingui coneixement d'euskera, però vol dir lloc de pedres. La paraula rellotge en basc vol dir lloc de pedres. Quin lloc de pedres més famós coneixeu que tingui una relació amb un rellotge? Stonehenge. Llavors, que es mesurava el temps amb l'edat de pedra, amb pedres, amb manies posats en llocs molt concrets, assenyalant equinoccis, solsticis, etc. Això és clavat, no? Llavors ens dona la casualitat que els primers que sabem comptar, com compta el Big Bang? 1 quart, 2 quarts, 3 quarts, 4 quarts. No diu un quarto para las 10 ni compta en català.
Quin altre país compta amb quarts? Alemanya. Perquè els monestirs medievals estaven connectats al de Ripoll, que és on hi ha aquest monestir més antic, amb llocs, com es diu, una part de temps en una hora, en alemany. Einstunde. Steinstunde. Steinstunde, sí. Una part de temps. La pedra. No, una estona. Una estona. Això és una cosa que he arribat jo en converses amb en Guillem, tota la gent de la història, però lliga els quarts catalans amb tot el món. Amb tot el món, exactament. Amb tot el món. O sigui, una cosa. Aquest rellotge que estàs dient que és templer, lliga els templers amb Catalunya. I diré una cosa dels templers, que els templers s'acaben, es converteixen en diferents ordres, la de Calatrava, la de Montesa, però la de Sant Joan de Jerusalem, que es manté des d'aquell moment fins al 1521. El 1521, Soleiman el Magnífic i el seu cunyat Yusuf posen setge, està relacionat amb la Volta al Món i en què Pigafetta era cavaller de Sant Joan, però no podien sortir perquè estaven assetjats per Soleiman i Yusuf. I el 1521 els donen un pacte i els deixen marxar. No arriben a Malta, apunta't això, fins al 1529. 1529, sí. O sigui que estan 8 anys donant voltes per al Mediterrani i jo, he anat molt a Niça i he estat a Villeneuve, a Villefranche-sur-Mer, al costat de Cap d'Ai i tot això, i he navegat per allà, que hi ha una fosa impressionant, que el Custó feia les immersions. Tenim un company, el que ha fet l'itinerari número 3, no havien deixat fer a Espanya i les fa a Villefranche-sur-Mer. A Villefranche-sur-Mer hi ha unes drassanes dels cavallers de Sant Joan de Jerusalem que durant 9 anys estan fent totes les seves naus, les seves guerres i tot això, fins que en aquella famosa pel·lícula del Humphrey Bogart, que, a veure, és certa en part. O sigui, jo tinc un document on es diu que Carles V els hi canvia, perquè ell vol ser l'amo de Malta, els hi canvia per un vassallatge d'un falcó a l'any. El que passa que en la pel·lícula fan que sigui de diamants i tot això, però que aquest falcó era una cosa simbòlica i a partir de 1629 els cavallers de Malta, amb gran quantitat de mestres que són mallorquins i tal, botiflers tots. Botiflers, ja ho sé. Totes les zones del Pirineu. Una cosa que... Tots els pobles hi ha rellotges. Sí. Sí, estan parlant amb la Montserrat, Sant Pere de Rodes. Manel, que vull dir una cosa. No us oblideu que tinc que fer Elionor d'Aquitània. Que el mes de maig, Elionor d'Aquitània i les llegendes artúriques, que tenen molt a veure amb ella i és molt, molt, molt interessant. És una dona com el Modís de la Marca, que la tenim aquí de Catalunya, que Déu-n'hi-do, que governaven el món. Quin dia serà? És al maig, ara no ho sé. És la propera conferència teva, no? Sí. Després de la meva. Sí, després de la teva, perquè ell té que fer una. Sí, bueno, els diumenges és això. És una conferència de més humada. Hi ha una altra pregunta? Una cosa, Manel. El què? Però bueno. Sí. No, jo volia fer una pregunta, que fa uns anys m'han explicat, i suposo que no és veritat, que els cavallers templers que van desaparèixer teòricament, però que en realitat no van desaparèixer. No, van anar a Portugal. Però sota terra es van reconvertir com els jesuïtes. Home, també ho hem trobat, No, n'hi ha molts que es van escapar a Escòcia, Portugal, moltes zones, I a Anglaterra n'hi ha encara les comandes angleses, perfectament fetes, Jo el que us volia dir és això, sisplau, veniu a Elionor d'Aquitània, és una reina que val la pena, val molt la pena, i les llegendes artúriques són elles que les va crear en realitat, no? Molt maco. I tu tens que vindre. Ja ho sé que et dono la llauna, ara et convido a alguna que vulguis. Perquè si no, mira, saps el que es veu d'aquesta gravació? Es veu la meva esquena. No es veu. I res més, moltes gràcies, espero que us hagi agradat. N'hi ha moltes coses, perquè n'hi ha, per exemple, n'hi ha un carrer que es diu el carrer dels Templers, allà al carrer de la ciutat, i tot encara, jo de petit havia anat i havia vist els quadres amb les imatges dels mestres templers. O sigui, Catalunya estava ple
també s'estan pres. No era solament els 4 o 5 que coneixem, que ens han dit que ho eren. Però així amb això que deies de Maria de Magdala, sota? Sí, a sota. Sota Santa Anna, Sí. és ben especial. Sí, és molt... La tríada femenina, o vaja, dos i el nen Jesús Sí, i tal. llavors aquella església antigament havia sigut no església, sinó un culte a la deessa Femení, Hannah. sí. Hannah. Sí. I després al monestir templer i després va passar a la església. Però amb aquesta petita explicació que has fet abans respecte dels de templers l'escalinata és increïble. i Notre Dame, és a dir, Sí. Maria de Magdala, per tant, d'alguna manera coincideixes amb les hipòtesis de Marfull sobre Eudòxia. Ah, sí? Sí. Bé, Sí, que un altre dia ens hauries d'explicar-ho. Que serà l'últim que li vaig dir jo de vindre aquí precisament per explicar-lo de Maria de Magdala i de la d'Eudòxia. Bueno, doncs haurem de fer un altre Però dia. primer la meva, Vale, d'acord. Vale, i després vindrà ell, després de mi vindrà ell que té que fer una sobre Lucrècia. Lucrècia i els escacs, no? Sí, no, bueno, això és una cosa... En tinc diverses de conferències, però l'altre dia em truca en Bilbeny i em diu, escolta, van dient, però jo vaig fer un article fa 30 anys, quan va sortir lo dels escacs d'amor, de l'origen dels escacs moderns, que es van fer a Valècia, amb 4 cavallers que juguen i van donant les regles dels escacs moderns. Venen de la Índia, a través dels àrabs, i a València es fa els escacs moderns amb la figura de la reina que es pot moure a tot arreu, que abans era esclava d'un espai, no? Això ho fa Francesc Vicent, que curiosament és el que després serà el nom que agafa com es diu, el de aquell tan eròtic. Tenim un capellà, que és com es diu, no em ve, aquell Mas Valen, fa uns poemes, és que ara no em ve el nom. El rector de Vallfogona. El rector de Vallfogona, sí. El Francesc Vicent l'agafa com a nom, però hi ha un Francesc Vicent que és el mestre d'escacs de Lucrècia Borja. Aquest és un jueu convers, li agafa un altre jueu que es diu, no em vindrà el nom, però se'n va a Valladolid i escriu Los 100 juegos de partido de tal i qual, que són la base dels escacs castellans. No recordo el nom, no ho tinc. Jo sempre us dic una xuleta quan feu 80 anys. Tens que anar, quan et deixin, el que passa que la iglesia de Santana ara tens que demanar. La iglesia de Santana ara tens que demanar. Tens que demanar permís al sagristà perquè el sagristà et deixi entrar. Tens que demanar permís al sagristà. Jo crec que vaig fer una conferència fa 24 anys sobre aquest tema i crec que és un tal Pedro... a on està l'estàtua. L'estàtua és bellíssima, No, perquè diu, escrito en español y en españolo y italiano. El que passa és que ara ho han deixat, que jo no sé com està permès això. Perquè mira que n'hi ha llocs per portar gent aquí. Són catalans. Per tant, aquí tinc una altra tesi sobre... Això també m'ho va dir Bilbeny fa molts anys, que a Itàlia quan es parla d'Espanya es parla de Catalunya. Jo vaig a recollir també. Això ho tinc demostrat en el meu llibre, que no l'ha comprat ningú, però en un llibre de... No l'ha comprat ningú. És que la gent no l'entén. Espera, que tinc que treure això. Manel, ajuda'm, sisplau. Molt bé. Vale. Adéu.